proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. M'han dit que una vegada una bruixa es va morir. I es va morir d'una manera estranya i va fer agafar molta por. Això va ser a un poblet, a un indret que hi ha entre Sant Feliu, Sasserra i Oristà. Jo no sé ben bé quin indret era, però per allà, per aquells barals, hi havia una dona que era tinguda per bruixa i vet aquí que va entendrir a una veïna seva. Aquesta dona, finalment, es va morir. Estava ja en el llit de mort i portava 2 dies sense sortir de casa seva i anar cridant. Se la sentia cridar. La veïna, entendrida, va anar a veure què li passava. Ai, pobra dona, no hi vagis, que és bruixa, no, que et farà mal. Oh, home, però s'està morint, jo hi vaig. I hi va anar. I en allà, quan aquella bruixa, que n'era, la va veure entrar a casa seva, ella estava en el llit i quan la va veure entrar la va cridar: vine, qui ho vol, anava dient. I la noia no sabia, no deia res, la tapava i ella es destapava: qui ho vol, li portava menjar i la dona no menjava, qui ho vol, anava dient, qui ho vol. I vet aquí que expliquen que aquella noia, espantada per tot allò que veia i per el que li havien dit, se'n va anar a veure el mossèn, perquè li sabia greu deixar a la dona, tenia un càrrec de consciència, per bruixa que fos, era una dona que s'estava morint, tota sola, allà, arraconada. I el mossèn li va treure del cap que l'ajudés, perquè ella li va dir: quan m'hi acosto, no para de dir, qui ho vol, ui, no hi vagis pas, per què? I sobretot, si t'hi acostessis, no diguis que sí, que ho vols tu, eh? Per què? Perquè aquesta dona, que és bruixa, ara que s'està morint, està mirant, igual que fan totes les bruixes que es moren, de traspassar, està mirant de traspassar els seus poders, el seu saber, la seva màgia. I ja saps que la bruixa i els dimonis estan molt lligats. Si tu, quan ella diu qui ho vol, dius jo ho vull jo, vet aquí que aquella màgia, aquell endimoniament passarà cap a tu i aleshores seràs tu la bruixa. De manera que no t'hi acostis, deixa-la morir, per ella ha fet i per ella fa i per ella farà. No t'hi acostis perquè la bruixa series tu. I aquella noia, tota esporuguida, va quedar-se a casa seva, amb càrrec de consciència, però amb la por al cos, sentint com la veïna s'anava morint i anava cridant qui el vol, sense que ningú l'ajudés a ben morir. I fins que no van ser 2 els dies que varen passar d'ençà que va deixar de sentir aquell gemec, ningú no va entrar en aquella casa. I aleshores sí, la varen trobar morta en allà. El mossèn deia que la cremessin, però ningú no va gosar. La varen enterrar ben lluny i tanca, i en allà es va quedar.